Bon dia a tots i gràcies per ser aquí. Primer de tot donarem la paraula a la Laia Estrada, regidora de la CUP a l'Ajuntament de Tarragona, perquè iniciarem aquesta roda de premsa parlant sobre les actuacions que la CUP durà a terme en relació al projecte del Hard Rock al Camp de Tarragona. Bé, merci per ser avui aquí. Com sabeu, la CUP hem estat una formació política molt i molt crítica amb el projecte de BCN World, posteriorment rebatejat com a Hard Rock. Nosaltres portem anys denunciant que això és un projecte que no respon en cap cas a l'interès del territori, que és un projecte fraudulent, i el temps ens està donant, malauradament, la raó. Des d'un principi, la CUP hem denunciat que aquest projecte segueix malmetent el territori, al sud de Catalunya, al sud del Principat, on les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona són territoris que ja portem molts anys patint un càstig en quant al que és el nostre territori i medi ambient. A més, és un projecte que fomenta la ludopatia, és un projecte totalment nefast en clau de salut pública. És un projecte que fomenta la precarietat laboral i d'això també ho coneixem perquè el model turístic que tenim a la Costa Daurada també està basat en això. I sempre hem denunciat que era una autèntica temeritat i una autèntica irresponsabilitat pretendre ubicar a milers de persones a 500 metres del complex petroquímic més gran del sud d'Europa. Després, a més de l'explosió de Cuoxe, encara es veia molt més clara, no?, aquesta temeritat de pretendre construir aquest macroprojecte allà mateix. Hem explicat en diverses ocasions que no hi ha cap mena de fonament per dir que això és un projecte d'interès públic. Cap pla estratègic turístic del territori contempla apostar pel joc o pels casinos. Això no ho podreu trobar enlloc. I el que tenim és, en quant als suposats beneficis econòmics pel territori, doncs tenim que hi ha molt de fum, tant pel que fa als suposats llocs de treball, als suposats ingressos que s'havien de deixar, i una certesa que és aquesta precarietat laboral i aquest foment de la ludopatia. Com us deia, els fets, les accions, les decisions polítiques ens han anat donant la raó, i és que aquí simplement el que hi ha és una operació de rescat d'uns terrenys tòxics a costa de l'erari públic, i nosaltres allà, precisament, al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre, tenim una necessitat gran d'inversió pública, però per apostar per equipaments, com poden ser els sanitaris, els educatius, com poden ser les infraestructures, etcètera, però no per aquest tipus de projectes. I precisament al març del 2020 la Generalitat autoritza l'adquisició dels terrenys, d'aquests terrenys tòxics de la Caixa, per 120 milions d'euros. Afirma que els comprarà, que els adquirirà a Criteria i que posteriorment a l'acte ens diu els vendrà a Hard Rock, i nosaltres, evidentment, aquí ja diem clarament que aquesta és l'operació fraudulenta que estàvem anunciant des de feia anys, que sabíem que passaria, i posteriorment, al setembre, a principis de setembre del 2020, ja això s'executa de forma claríssima quan el govern avança, quan el govern afirma que avançarà el 80% d'aquests 120 milions d'euros per comprar aquests terrenys, i que després permetrà a Hard Rock tornar-los en còmodes plaços. És a dir, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana acaben de transformar la Generalitat no només en promotora immobiliària, sinó també en creditora. I en un moment en què ja estem totalment immerses en aquesta crisi sanitària i econòmica, són capaços d'afirmar aquesta obscenitat que és que es destinaran 96 milions d'euros a adquirir uns terrenys de la Caixa i, per tant, a salvar-li els mobles. A finals de setembre, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya fa pública la sentència en la qual es declara parcialment nul el pla director urbanístic, i això, per tant, afegeix molts més dubtes i molts més riscos amb aquesta operació que, insistim, és del tot fraudulenta. I finalment es constata tot el que nosaltres havíem estat advertint, alertant i tement què passaria. Per tot plegat, les diferents assemblees locals de la CUP al Camp de Tarragona estem engegant una campanya política de difusió
i de denúncia doncs, del que significa això i doncs, arreu dels nostres territoris, arreu de les nostres ciutats, farem difusió i farem una campanya activa per denunciar doncs, que, com sempre, la Caixa sempre guanya a costa de l'interès públic, a costa de l'erari públic i diem i ratifiquem que per tots els mitjans combatrem aquest projecte que considerem que és nociu pel territori, pel conjunt de la població i per les arques públiques. I això ho farem utilitzant, evidentment, el que millor sabem fer, que és la lluita als nostres carrers, a partir de donar suport a la plataforma Aturem BCN World, a partir de donar suport a les mobilitzacions que hi pugui haver i fent campanya de conscienciació i de difusió de què hi ha darrere d'aquest projecte. I també ho farem a les institucions on hi tenim representació, presentant mocions de forma coordinada als diferents municipis del Camp de Tarragona, en la qual volem que els nostres ajuntaments instin a la Generalitat a posar punt i final d'una vegada per totes amb aquest projecte i, per tant, que el 15 de desembre, que és quan suposadament finalitza la pròrroga per ratificar aquesta compra no, d'aquests terrenys, doncs que això no es materialitzi. I, per últim, doncs recordem que encara estem pendents de tenir en algun moment o altre un debat seriós sobre el model de desenvolupament econòmic que volem al nostre territori. Bon dia. En aquest sentit, moltes gràcies, Laia, en representació de la CUP del Camp. Des de la CUP, ja ho ha dit la Laia, sabeu que és una qüestió prioritària per nosaltres focalitzar i assenyalar com de fraudulenta és aquesta operació urbanística en què l'Incasòl acaba actuant com a agent immobiliari al servei de la Caixa. Deia la Laia que posarem totes les eines a la nostra disposició per aturar aquest projecte. Primer, perquè entenem que és una obligació pública investigar totes les operacions opaques que acompanyen el projecte del CRT Vilaseca-Salou, el Barcelona World, el Hard Rock. I és en aquest sentit que volem anunciar que la CUP presentarà una denúncia a l'oficina antifrau, perquè les irregularitats que acompanyen el projecte ja són massa i hem de poder posar punt i final a un projecte opac, com ja hem dit, nociu per a la salut, nociu per a les arques públiques i nociu per al territori. Les presumptes irregularitats que presentarem a l'oficina antifrau comeses pel Govern de la Generalitat i concretament pels departaments d'Economia i de Territori i Sostenibilitat, per tant, pels departaments encapçalats per el vicepresident Pere Aragonès i pel conseller Damià Calvet, comencen primer amb l'autorització de llicència de joc a Hard Rock i continuen amb l'operació de compra-venda dels terrenys de la Caixa. Fins i tot, no només som la CUP, que ens hem preocupat per desplegar totes les eines jurídiques de mobilització institucionals que tinguem a l'abast, sinó que també, com sabeu, la plataforma Aturem Barcelona World també ha presentat una denúncia a la Fiscalia Provincial de Tarragona. Nosaltres creiem que cal posar llums i taquígraf, per tant, primer anunci, insisteixo, la presentació de la denúncia a l'oficina antifrau. Segon, també aquesta mateixa setmana hem sol·licitat al Departament de Territori i també a l'Incasòl que sol·liciti un informe a la Junta Consultiva de Contractació Administrativa perquè entenem que s'ha de pronunciar sobre si aquesta operació de compra-venda s'ajusta a la legalitat. Sabem que la Junta no pot pronunciar-se sobre casos concrets, però sí que pot emetre dictàmens sobre supòsits pràctics que se li plantegin. Per tant, la CUP li plantegem un supòsit pràctic. Si l'operació de compra-venda dels terrenys de la Caixa per part de l'Incasòl i després la posterior venda en plaços als propietaris de Hard Rock, si s'ajusta a legalitat. Segon, també sol·licitem un informe per part de la Sindicatura de Comptes, per també saber i conèixer l'abast d'aquesta operació per les arques públiques. I en tercer lloc, també demanarem al síndic de Greuges que es pronunciï sobre aquesta qüestió. Insistim, la CUP desplegarem totes les eines al nostre abast per denunciar, per posar llums i taquígrafs en aquesta operació, insistim, fraudulenta i, finalment, per aturar-la, perquè entenem que és nociva.
Insisteixo, comencem amb un procés de nul·litat de l'adjudicació de la llicència de casino de Hard Rock, continuem amb un ús abusiu i irregular de les pròrrogues concedides a Hard Rock perquè presentés la documentació requerida per la Generalitat, que vulneren terminis previstos per la pròpia llei i les mateixes disposicions del règim administratiu. Això què vol dir? Que el Departament d'Economia, especialment, ha estat concedint pròrrogues constants al promotor, és a dir, a Hard Rock, sense que aquestes estiguin suficientment justificades. I tot aquest procés fraudulent culmina, com ja hem dit, amb les condicions i clàusules que l'Ara, el diari Ara, va fer públiques en relació a la proposta de contracte i escriptures que el govern va aprovar el 3 de març passat. El 15 de març és la data límit. És la data que el govern ha fixat per signar aquest contracte i aquestes escriptures. Per tant, per fer efectiu aquest projecte i aquesta operació de compra-venda. Entenem que és urgent que tots els agents polítics es posicionin i que conjuntament també puguem aturar aquest projecte i especialment aquesta compra-venda amb supòsits que plantegen molts riscos per la Generalitat. La Laia ja ho ha comentat. Primer de tot tenim la qüestió de que la Generalitat actua com a creditor d'un privat, però sense tenir les garanties. Inclús, ja només això ja és prou greu, però és que a més el contracte en si no planteja cap garantia per a la recuperació d'aquest 80% de l'import que Hard Rock aniria pagant a plaços. Hi ha fins a 15 supòsits diferents en el contracte que plantejarien la possibilitat de que Hard Rock es desprengui dels terrenys i la Generalitat es vegi obligada a quedar-se'ls sense recuperar tota la inversió dels 120 milions d'euros que ha posat sobre la taula. Fins aquí arribaria la qüestió del Hard Rock que nosaltres avui volem prioritzar. Si teniu algun dubte sobre aquesta qüestió, tant la Laia com jo intentarem respondre-us.